Molt bon dia, molt honorable president de la Generalitat, secretari de Govern, secretària general de la Presidència, secretària d'Administració i Funció Pública, directores i directors, representants d'universitats, representants del món local, secretària general de l'Associació Catalana de Municipis, organitzadors sindicals, benvolguts tots i totes i gràcies per ser aquí i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, una institució centenària fundada per Enric Prat de la Riba a principis del segle passat i de la qual aquest any celebrem el 40è aniversari del restabliment després del franquisme. Permeteu-me, en primer lloc, com no pot ser d'una altra manera en el dia d'avui, agrair a tots els que heu pogut ser aquí avui presents i en especial a totes aquelles persones que també ens han pogut acompanyar, que en algun moment de la seva trajectòria professional doncs van exercir el càrrec de director i directora de l'Escola d'Administració Pública en aquests 40 anys. Gràcies per la inestimable contribució, visió i lideratge en aquest projecte i que han fet d'aquest projecte un projecte fidel als principis i als valors fundacionals. Per tant, gràcies en aquest sentit. Voldria també agrair, perquè si no, no seria just no fer-ho, a tots els treballadors i treballadores, així com als formadors i formadores que han fet de l'escola el que avui coneixem, que han permès aquest desenvolupament, que han permès amb el seu compromís, amb la seva professionalitat, amb el seu esforç, el creixement d'un projecte capdalt pel país i que a més doncs, l'han portat a uns nivells d'excel·lència i d'uns estàndards de qualitat i que contribueixen al que d'alguna manera tenim en la pretensió de que aquesta sigui una escola d'impuls d'un model de gestió pública del país a l'alçada de l'exigència que molts cops ens imposem. També agrair en aquest cas els dos ponents que ens acompanyen avui, el senyor Carles Duarte i la senyora Carmen Torres, perquè hagin tingut a bé ser-hi avui aquí i que sense cap mena de dubte és un privilegi per nosaltres doncs, poder tenir aquestes mirades particulars, retrospectives i de futur que d'alguna manera també hem considerat necessaris poder incloure en aquest acte commemoratiu. No voldria tampoc cloure sense abans posar dues referències particulars, en aquest cas, o compartir dues referències particulars, que han estat dos projectes que pràcticament des del restabliment de l'escola s'han impulsat. M'estic referint a les dues principals publicacions, publicacions diguéssim amb rigor i amb estàndards científics que han procurat sempre ser amb una visió no només de país sinó també internacional, ser projecció del pensament, del model, d'allò que intentem projectar des de l'escola i m'estic referint naturalment a la revista catalana de dret públic i a la revista de llengua i dret, diguéssim, allò impulsades als anys 83 i 84 respectivament i per tant des de pràcticament l'inici i agraït per tant també als seus directors i directores i així com els consells de redacció i els consells que han permès doncs, d'alguna manera situar les revistes en els nivells de referència diguéssim, que actualment estan ubicades. Per tant, sense cap mena de dubte, un instrument necessari per impulsar això i que reflecteix precisament, jo crec, l'ADN d'aquesta institució. Per últim, simplement el que voldria doncs, és ja, sense més preàmbuls, passar a donar la paraula al molt honorable president de la Generalitat, no sense abans agrair-li personalment doncs, que avui hagi pogut acompanyar-nos en aquest acte important i, per tant, doncs ja traslladar-li la paraula. Gràcies, president. Molt bé, molt bon dia a tothom. Gràcies, secretari i secretària, a totes les autoritats que sou també aquí, sobretot als col·laboradors de l'escola, als formadors de l'escola, els que feu que, doncs, que aquesta escola cada dia doncs, sigui un exemple de com una administració moderna, una administració amb voluntat de servir el país, doncs formi els seus servidors. Jo vull agrair en primer lloc doncs, que avui, que lamento també haver-me d'excusar que no podré estar doncs, durant totes les jornades, però sí que hi hagi aquesta voluntat també d'unir el relat d'aquests 40 anys transcorreguts amb el futur de l'escola. Penso que sempre que fem una d'aquestes celebracions i una mirada enrere és bo, però per no recrear-nos en la nostàlgia, sinó per sobretot pensar que coneixent d'on venim serem capaços d'avançar molt millor i que per tant aquesta mirada llarga sobre el que ens espera en el futur
doncs em sembla una excel·lent idea. En aquest sentit també, com ha fet el secretari, gràcies senyor Duarte, gràcies senyora Torres, doncs per les vostres intervencions. Estic segur que algú me les farà arribar i les podré llegir com voldria. I permeta'm, amic Carles Duarte, que també ja saps el meu interès per la història i potser tracti ara un parell de temes que segur que tu tractaràs després, però en qualsevol cas sí que voldria fer un cert paral·lelisme en el moment de creació, en aquell llunyà, però a vegades tan actual. Jo els asseguro que ara fa 4 dies celebràvem el Palau, la clausura del 125è aniversari de les bases de Manresa, amb un cert retard perquè va agafar l'any de la celebració en ple 155 i per tant, òbviament, quan els catalans no ens governem a nosaltres mateixos, doncs no acostumem a celebrar res i menys un acte com el de les bases de Manresa. I recordàvem aleshores, en aquell 125è aniversari, la importància d'un home que va acabar sent cabdal, no només en les bases de Manresa, del qual en va ser secretari, Prat de la Riba, sinó que va ser també l'home impulsor de la primera escola moderna d'administració pública, sent encara president de la Diputació de Barcelona, uns mesos, uns anys abans que fos president de la Mancomunitat. I aleshores ho aprofitava també per lligar aquest paral·lelisme entre bases de Manresa i Palau de la Generalitat, perquè com saben vostès, quan Prat decideix tirar endavant el projecte de la Mancomunitat de Catalunya, decideix establir la seu de la Mancomunitat al Palau de la Generalitat, a la seu dels catalans, a la seu de la sobirania dels catalans, justament del govern dels catalans. Per tant, penso que no és sobrer avui tornar a recordar aquell home, aquella voluntat d'aquella generació, que era molt conscient que a l'hora de crear un cos d'estat, i en paraules de Prat de la Riba, com era el que es pretenia amb la Mancomunitat, crear un cos d'estat per Catalunya, els seus servidors públics havien de ser segurament professionals formats, professionals que tinguessin amb els seus principis d'actuació clarament que la seva funció era la de servir el país. I també aquesta visió i aquesta anticipació penso que també és també la visió i l'anticipació del president Tarradellas quan, de la mateixa manera, el 79, fins i tot abans de l'existència del primer govern del president Pujol, restableix aquesta escola d'administració pública. I on pot pensar per què aquestes presses, per aquesta voluntat de tenir un instrument essencial per vestir una administració pública catalana de qualitat en els dos casos. Fixeu-vos tant en Prat com en Tarradellas. Doncs en la seva conferència a Palau el 2 de juliol del 2012, just i exacte el mateix dia que s'acomplien els 100 anys de l'aprovació de les bases de l'escola, en una commemoració solemne, l'historiador Joan B. Culla citava unes frases de la memòria programàtica del 1910 de Prat que plantejava la creació de l'escola i que textualment els llegeixo: en tots els organismes públics és decisiva la influència del funcionari. Per això els organismes públics haurien de tenir cura especialíssima de preparar-se funcionaris intel·ligents, zelosos, amb l'esperit obert a tots els veritables avenços que en l'exercici de la seva funció no siguin autòmates, esclaus de la rutina, sinó inquiets, enamorats d'un ideal de perfecció per als serveis de què es cuidin. Bé, clarament immarcat dintre del llenguatge de l'època i fins i tot del llenguatge noucentista, gairebé, però crec que aquest és el mateix esperit amb el que uns anys després de la dictadura de Franco, justament el president Tarradellas té aquesta visió també de tornar a impulsar l'escola. I jo penso que és un dels trets essencials, ho deia el secretari, aspirar a l'excel·lència de la institució mateixa i dels servidors públics. Penso que aquests 40 anys són una mostra excel·lent de com concebem l'administració pública en el seu sentit ampli, que inclou no només les persones generalistes que donen a terme les seves tasques als despatxos, sinó també tots els homes i les dones que presten els seus serveis als hospitals, a les escoles, als carrers del país, que posen el focus en primera instància, com ha de fer qualsevol servidor públic i, si em permeteu també, qualsevol responsable polític, a garantir els drets i llibertats dels seus conciutadans, tots els drets i llibertats dels seus conciutadans, siguin el dret a la salut, el dret a l'educació o qualsevol dret i llibertat que tant i tant ha costat guanyar-se en aquest país centímetre a centímetre. 40 anys després de la seva fundació, la seva necessitat i servei
són més indispensables que mai. La tasca dels treballadors públics, que avui ens agrada i penso que molt més adequadament parlar-ne com a servidors públics, enmig d'una era de canvi, en gran mesura per la digitalització de l'economia i també dels serveis que han de prestar les administracions, segur que canviarà i es modificarà. I aquí l'escola ja ha de tenir, i ho està tenint, un paper fonamental. Una administració pública al servei de la ciutadania, és a dir, de les persones, de totes les persones, i especialment, si em permeteu, de les persones més desvalgudes, més desfavorides o que tenen un major risc de quedar-se enrere. I l'eina essencial per tot plegat és disposar d'una escola de qualitat. Aquesta és la gran visió que va tenir Prat de la Riba. Sortint el monòlit ho posa i ho explicita, la força de les nostres idees les mesurarà el temps. Penso que el temps ha demostrat que realment unes idees força, allò que se'n diu avui, no? Idees força. Quan va enviar els seus col·laboradors a Düsseldorf a la primera i única escola de funcionaris que aleshores existia i va crear la segona escola de funcionaris d'Europa. Som la segona escola de funcionaris d'Europa. Penso que també això doncs, marca i demostra també l'interès que ha tingut sempre doncs, les administracions catalanes per realment que el seu personal, que la gent que hi treballa, que hi col·labora, doncs, puguin estar a l'alçada dels reptes que la ciutadania ens reclama. Ja sabem que hi ha altres concepcions que diuen no, a mi el que no m'importa són les persones, a mi el que m'importa és l'Estat al centre de tot, però nosaltres no, som seguidors de la millor tradició europeista i d'altres contrades on es diu allò del people first. Per això també avui, per damunt de tot, vull retre homenatge públic a totes les servidores i servidors públics del país, a tots sense excepció, i a tots, en nom del Govern de Catalunya, el nostre agraïment i el nostre reconeixement públic. Per fi, aquests últims anys també hem vist potenciar-se les relacions i la projecció internacionals de l'escola, la recerca i la innovació, la direcció pública i els estudis de màsters i postgraus que s'han ampliat i consolidat en una estreta relació amb l'acadèmia. El butlletí de la funció directiva Escola i Innovació i les revistes de l'escola ja eren prou importants i consolidades. La revista catalana de Dret Públic i la revista Llengua i Dret, de la qual m'he de reconèixer un usuari i lector voraç, s'han ampliat amb la revista en anglès European Public Mosaic, la qual cosa significa un pas més en la projecció internacional i en la creació de coneixement. Si em permeteu modestament, felicitaria els que esteu fent aquesta publicació i animaria a tirar per aquí. Penso que és molt important que tinguem aquesta projecció internacional, que també sapiguem situar-nos en el que és doncs, la xarxa de les escoles d'administracions públiques d'arreu. Només em queda doncs, un final agraïment. Acostumo, i penso que avui més que mai, a dir en actes com aquests i recordar unes paraules que va dir la Mercè Rodoreda quan en una ocasió ella va dir fer de la millor manera possible la meva feina és com jo penso que puc servir millor el meu país. I va escriure a la plaça del Diamant, ni més ni menys. Per tant, jo us animaria, i sé que ho feu, doncs, a fer la vostra feina el millor possible, perquè és la millor manera que teniu també de servir el vostre país. A tots els directors, directores de l'escola, a tots els equips professionals que hi heu col·laborat, que hi esteu treballant, a tots el meu més profund, sincer agraïment. Desitjo que aquesta jornada matinal doncs, sigui d'un gran èxit, que ens ajudi a tots i pels propers 40 anys. A tots, moltes gràcies i molt bon dia. Gràcies. Gràcies, president. En tot cas, abans de poder acompanyar-lo, sí que m'agradaria fer-li obsequi d'un llibre que precisament es va fer en motiu del centenari de l'escola i que descriu allò fil per randa la trajectòria d'aquesta institució en moments complexes i difícils i que, per tant, crec que és de bo sempre tenir-lo present i conèixer la història d'aquestes institucions. Encara trobaré alguna cita que em faltava. Segurament. Gràcies, president. Molt bé, gràcies a tothom.